El Centre de Dia Montserrat ofereix serveis de suport diürn a les persones grans i amb diferents graus de dependència d'Igualada i comarca perquè recuperin o millorin la seva autonomia personal i social. El centre està gestionat pel Consorci Sociosanitari d'Igualada i disposa d'unes modernes i lluminoses instal·lacions situades al barri de Montserrat, amb sales de fisioteràpia, teràpia ocupacional i tallers, sales polivalents i menjadors, perruqueria, barberia, cuina pròpia, banys geriàtrics adaptats amb terra antilliscant, calefacció i aire condicionat i un ampli jardí de més de 2.000 metres quadrats amb aparells per fer gimnàstica, zona de passeig i hort. Y estoy aquí en el centro como si estuviese en mi casa, porque en mi casa estoy menos tiempo que aquí. Hacemos de todo un poco, cada hora hacemos un ratito de cada cosa. También vamos al huerto a dar un paseo y por las tardes también hacemos dibujos, hacemos trabajos, de todo un poco. I jo estic contenta d'estar aquí. El centre ofereix serveis d'administració, de medicació, cures d'infermeria, dutxes i higienes, fisioteràpia, premsa diària i revistes, valoracions psicològiques, tallers ocupacionals, tallers d'escriptura, cant, música, memòria i club de lectura, taller d'horticultura, gimnàstica, psicomotricitat i activitats d'estimulació, activitats lúdiques i sortides. També disposa de transport en vehicle adaptat entre el domicili i el centre, perruqueria, podologia, servei d'acompanyament i dinars per usuaris, familiars, acompanyants i persones externes. El nostre compromís és millorar la qualitat de vida dels nostres usuaris i apropar les famílies als centres per fer un treball conjunt. Treballem amb la història de vida de les persones i amb l'atenció centrada en la persona, precisament perquè puguin participar de les activitats que fem al centre. Oferim un servei de qualitat individualitzat des del punt de vista mèdic, terapèutic, sociocultural, per fomentar les activitats de la vida diària i també potenciar al màxim la seva autonomia. Tenim un servei de cuina propi i casolà, amb un ventall ampli de menús i uns menús específics triturats dissenyats per la Fundació Alícia per garantir les característiques organolèptiques dels aliments i també garantir tots els nutrients. És una prioritat del govern de la ciutat d'Igualada el tenir cura de la gent gran. És per això que amb aquest nou i estrenat Centre de Dia Montserrat podem dotar-los de les millors atencions i, per tant, donar a la nostra gent gran un servei, qualitat, eficient i al màxim de proper a les persones. Per això us recomano que vingueu, que el visiteu i, sobretot, si necessiteu dels seus serveis, que gaudiu d'aquest centre, al servei de la ciutat d'Igualada i dels seus ciutadans. El centre està obert tots els dies entre les 8 del matí i les 8 del vespre i disposa de places públiques i places privades. Els usuaris i famílies poden triar les franges horàries i els dies de la setmana en què desitgen el servei i quins àpats volen incloure. Tots ens fem grans, de manera diferent, però amb un mateix desig, viure bé, amb tranquil·litat i al costat de la gent que volem. El Consorci, cada dia amb els més grans. Més informació al 93 804 16 16 o bé a l'adreça www.cssi.cat.